Hola. A tota la comunitat educativa us vull fer una reflexió. On situaríeu hores d'ara la cuina catalana? A l'èlit? Molt probablement sí. Vosaltres creieu que estàvem així fa 20 anys? Doncs no, de cap de les maneres. Hi ha un abisme. Què creieu que ha passat d'aquella època avui? Doncs que no hem parat de treballar, però sobretot, sobretot, no hem parat d'innovar. Innovar ha estat clau pel prestigi i el reconeixement de la nostra professió, però no us penseu que ha estat gens fàcil transformar aquest sector. De fet, ha estat una patata calenta que hem cuinat entre tots. I escolta, ens ha sortit boníssima, que per alguna cosa som cuiners. Per innovar hem hagut de combinar una sèrie d'ingredients. Passió per la feina, il·lusió, perseverança i no tirar mai la tovallola. Creieu que l'educació necessita un canvi? Qui millor que vosaltres per liderar-ho? Us passo la patata calenta. Algun voluntari o voluntària?